Ei, tios, escolteu. Tios, he solucionat el problema dels calés. He escrit una carta al director del banc. Aviam com queda, Benvolgut director. Sí? Això és tot. Mira, jo n'estic bastant content. Sí, és un bon començament. Jo crec que el benvolgut no queda bé, sona... Vols anar al llit amb mi? Bona observació, Vivian. Per què ho canviem? Què us sembla estimat? Estimat director. No, director no, és massa fi i massa llepa. Siguem clars, posa goril·la feixista. Estimat goril·la feixista. Sona bé, molt bé. I després què vols dir? Doncs bàsicament li vull demanar més marge de reintegrament, però segur que hi ha una manera millor d'expressar-ho. Bé, què et sembla? Doni'm més diners? Sí. Malparit. No creieu que és passar-se molt, això? No, aquesta mena de gent respecta la decisió. Sí, tens raó. Estimat goril·la feixista, doni'm més diners malparit. Petons Nil. Petons, Nil? Això sona massa... Vine per mi com un bitch funky sex machine. Sí, és veritat. I què et sembla atentament? Per favor, Nil. Si vols ser tan llepa, per què no hi vas per les bones i li fiques la llengua per darrere els pantalons? No, ja sé. Posem Boom Shankar. Una mica problemàtic, això. Què vol dir? Que la llavor del teu ventre fructifiqui les entranyes de la teva dona. I què et fa pensar que el director del banc sigui un home? La barba. Sí, però no entendrà, Boom Shankar. Hauràs de posar la versió íntegra. Molt bé, aviam, som-hi. Estimat goril·la feixista, doni'm més diners malparit. Que la llavor del teu ventre fructifiqui les entranyes de la teva dona. Nil. Bé, si amb això no funciona és que no hi ha manera. Sí, però resulta que tenim molt poc combustible, Vip. Tireu el foc.